Avui és el Dia Mundial contra el Càncer de Mama i avui més que mai volem donar visibilitat a aquesta malaltia que este any ha sigut diagnosticada en Espanya fins a 35.000 persones i que s'estima que podria afectar fins a una de cada 8 dones. Per això és tan important fer un diagnòstic precoç, però sobretot és important la seva prevenció. I una de les formes de previndre el càncer de mama és amb la lactància materna. Veritat, Esther? Efectivament, Ainhoa, este poder protector contra el càncer de mama és un dels múltiples beneficis de la lactància materna a llarg termini en la mare, no? I se dona per diferents causes. Una d'elles és que durant el procés de lactància el teixit mamari està eliminant agents cancerígens. Altra banda és que mentre el pit està produint llet materna no està ocupat i no està produint altres substàncies més nocives, no? Per altra banda, com les dones menstruen durant menys temps durant la lactància, generen menys estrògens, menys hormones que poden ser significatives per al càncer de mama. I ja per últim, com les dones normalment durant l'embaràs i la lactància prenen uns hàbits de vida més saludables, redueixen la ingesta d'alcohol, del tabac, tot això redunda en un fort efecte protector. I abans es donaves unes dades que constaten aquests fets. Sí, efectivament, hi ha nombrosos estudis que comproven aquesta relació. Un dels últims és de 2022, que demostra que la lactància materna pot reduir el risc de càncer de mama fins a un 28% quan és a llarg termini. És a dir, pot reduir el risc vora un 4,3% cada 12 mesos de lactància materna. Moltíssimes gràcies, Esther. I hem parlat de la prevenció, però què passa després de superar un càncer de mama? Per així tenim amb nosaltres a Aida, que ha superat un càncer de mama i també ha sigut mare. Conta'ns, és possible donar pit després de superar un càncer així? Por supuesto, es posible dar el pecho, es posible ser mamá después de tener cáncer. Hay mucha más vida después del cáncer y ha sido muy gratificante para mí poder convertir ese dolor, ese sufrimiento en vida, en amor para las dos, para nuestra hija y para mí. I què els diries a aquelles dones que ja han sigut diagnosticades de càncer de mama o ja l'han superat i es plantegen ser mares però tenen aquesta preocupació de si podran, de si no podran donar el pit? Que estén tranquilas, que van a poder, que pongan todo su empeño y su corazón en obtener su lactancia materna. Yo he podido lactar exclusivamente con leche materna y ha sido sanador para mí. Sobre todo que se rodeen de personas que las sostengan, de su familia, asociaciones como Amamanta, les ayudarán en el camino, que a veces no es fácil, però és possible i meravelloso. Moltíssimes gràcies, Aida. I companys, si us sembla bé, a mi m'agradaria acabar esta connexió mostrant-vos aquestes nines. Aquestes nines tenen el nom d'amamantitas, estan confeccionades a mà per les pròpies membres de l'associació Amamanta i ara mateix s'està sortejant esta mateixa nina i la recaptació del sorteig anirà destinada a l'Associació Espanyola contra el Càncer. Per això jo des d'ací vos anime a que participeu perquè és molt important continuar destinant recursos a continuar investigant sobre aquesta malaltia i sobretot continuar lluitant. Clar que sí, Ainhoa, vinga, animeu-vos i